Segurament coneixeran l'empresa que ara els presentem pel seu producte estrella, les mitges de compressió ortopèdiques Medivent. Però aquest no és l'únic producte que fabrica la multinacional Medi. Ara coneixerem la seva àmplia gamma de productes mèdics que ens ajudaran a viure millor. Som l'empresa Medi Bayreuth Espanya, empresa especialitzada en malalts amb patologies venoses, limfàtiques, i cobrim tot el camp de les malalties degeneratives. Medi disposa de més de 300 marques de productes i patents, tots orientats a millorar la salut dels pacients. Quan un pacient té una malaltia degenerativa o bé una malaltia que no pot ser tractada amb medicaments, Medi té la solució per tots aquests malalts. Treballem també amb tot el que són malalties de columna, de genoll, a través d'ortèsis, que poden ser toves o rígides, i també en components protèsics per a la gent amputada. Nosaltres vam desenvolupar aquesta ortèsis, que es diu Spinomed, que és específica pel tractament de l'osteoporosi de columna, per fractures vertebrals osteoporòtiques, amb l'avantatge que és l'única ortèsis en el món que la seva finalitat és l'activitat. La multinacional alemana Medi disposa de 19 seus per tot el món amb diferents centres de producció propis, exportant a més de 90 països. El nostre producte estrella són les mitges de teràpia compressiva. Evidentment, l'evolució ens ha portat a que hi ha el pacient que té una malaltia que malauradament ha de portar mitges, les mitges són estètiques, i inclús podem incorporar cristalls de Swarovski. Per tant, totes aquelles persones amb patologia poden lluir unes cames maques. El millor moment del dia és el moment que m'aixeco, puc anar a treballar i seguir tenint la força per tirar endavant la meva empresa.